El ple de Palafrugell ha aprovat la construcció d'un hotel de 66 habitacions a Aiguagelida, enmig de les protestes de SOS Costa Brava. Els ecologistes han aplaudit les intervencions dels grups que han anunciat que hi votaven en contra i han xiulat les intervencions d'aquells que avalaven la proposta. El punt de l'ordre del dia ha rebut el vistiplau del Govern Municipal, Partit Socialista de Catalunya i Som Gent del Poble, Junts i Vox. Per contra, s'hi han oposat els Comuns i Esquerra Republicana de Catalunya. L'alcalde, Juli Fernández, ha defensat que, negociant amb els promotors, han aconseguit reduir allò que permetia el plantejament urbanístic, més de 150 habitacions. L'acord situa l'establiment en 66. SOS Costa Brava, però, defensa que s'ha de prohibir la construcció de l'hotel desclassificant el sòl. L'entitat ecologista va fer una crida a assistir a la sessió per mostrar el rebuig a l'aprovació de dos punts a l'ordre del dia vinculats a la construcció de l'hotel Aiguagelida. L'entitat acusa el govern municipal de permetre activament l'especulació urbanística en una costa ja de per si massificada. Segons Fernández, si el sòl es desclassifica i, per tant, s'hi proveix construir, l'Ajuntament es pot afrontar haver de pagar indemnitzacions milionàries als propietaris dels terrenys. Per això, remarca que els llocs on no poden impedir que s'hi aixequin establiments hotelers han apostat per negociar amb els promotors per aconseguir una reducció de l'edificació i millorar la integració paisatgística.